Catalunya era la misèria cultural més absoluta, com a reflexe de l'Espanya que ens tenia el peu a sobre. No hi havia res. Època fosca, eh? Fosca, eh? Era un poble trist i ensopit. Per què Cardedeu és Cardedeu? Què va passar? Aquest jovent hi era. Només necessitava que algú el fes funcionar, que el despertés, no? Va ser el pare Coloma, evidentment, en aquell cas. Em sentia feliç. I comunicava aquesta felicitat. Era com un flautista de melín. Vull dir, ens portava tots cap aquí, cap allà, com volia. Amb la pena que havien passat a la guerra, que poguéssim tenir una joventut que ells no havien pogut tenir... Aquí teníem, escolta, en aquells moments, l'avantguarda de la cultura i l'expressió del país. Quan va desaparèixer el gruix de gent que organitzaven aquestes trobades, que eren les atalaies, doncs en allà és quan nosaltres vam agafar el relleu. I el GAT era un motor molt important en aquell moment a Cardedeu, de la vida cultural de Cardedeu. És que el GAT era tot. Podíem recordar la Cuca de Cardedeu, que anava per tot arreu. Anava a fer cercaviles per tot Catalunya. Nis de folk, ni de jazz. I és clar, això d'estar als pinatons, sentat allà als pinatons, es veien aquells grups on cantaven, tot era com molt màgic. Vaig veure la trinca que venia als pinatons per veure el que fèiem. Un any més tard es feien les 6 hores de Canet. Però sí que recordo aquest sentiment de dir... ens han copiat, no? Una avantguarda, absolutament. No existia allò. És a dir, en aquell moment venia molta gent a viure a Cardedeu perquè a Cardedeu passaven coses que no passaven en altres pobles. Cardedeu, com tots els pobles, és un poble tradicional. I allò era un trencament rotund. L'atac és l'atac i el gat és el gat. El gat ja era una mica com una mica artistes, ja tenien unes idees diferents. Va arribar a uns moments d'una certa controvèrsia i d'una certa, diem-ne, alegria, perquè hi havia feien bullir l'olla tant al costat com amb l'altre. No? El gat eren provocadors, també. Provocadors d'un poble trist, encara era trist, d'un poble envellit, d'un poble conservador, i aquesta gent trencaven tot el que havien de trencar, eh? En la història de l'activitat popular cultural de Catalunya entre els 60 i els 90, Cardedeu, per diverses raons, per teatre, per televisió, per ràdio i tal, hi té un lloc extraordinari de primera fila.